Judit, per què no es parla del suïcidi als mitjans de comunicació? Doncs mira, això ve d'un efecte que es diu efecte verde. Aquest nom ve ja fa molts anys, estem parlant del segle XVIII, d'una novel·la que era Els sofriments del jove Werther, que va escriure en Goethe, i era una novel·la en la qual el seu protagonista mor per suïcidi. I en aquell moment va ser una novel·la molt famosa, va tenir molt èxit, i hi van començar a haver una colla de suïcidis que es van relacionar amb la novel·la. No? Ja sigui perquè utilitzaven el mateix mètode, perquè vestien igual que el personatge, perquè portaven el llibre, no?, en el moment de la mort, i es va prohibir en alguns països, es va dir que era un llibre maleït. Llavors, als anys 60, hi va haver un sociòleg nord-americà que li semblava, no?, que parlar del suïcidi als mitjans de comunicació induïa a que les persones es suïcidessin, i va fer un estudi. I va dir que sí, no?, que quan es publicitava un suïcidi als mitjans de comunicació, posteriorment n'hi havia més. I va agafar i va posar aquest efecte verde. Què ens diu l'evidència? No? Què s'ha vist amb estudis posteriors? Bé, el que s'ha vist és que parlar del suïcidi als mitjans de comunicació a la població general no indueix el suïcidi. No, per més que se'n parli bé o malament, no s'indueix. Però què passa? La persona que realment està en risc, que està en una situació de vulnerabilitat, segons com es parli del suïcidi als mitjans de comunicació, sí que pot actuar com a un precipitador. Quines maneres serien aquestes no correctes, no?, de parlar del suïcidi? Doncs banalitzar-lo, romantitzar-lo, plantejar que la persona no tenia una altra opció, no?, que no fos aquesta, parlar de mètodes específics, hipotetitzar sobre les causes de la mort, incidir en el fet d'una mort per suïcidi quan en el que és la notícia, en el que és la vida de la persona, no hi té cap altra incidència, no té cap influència. No? Aquestes coses, la persona que està en risc, no?, que podria dir, ostres, mira, és aquesta situació en la que estic jo, cap aquí és on podria anar, no hi ha una altra opció. Ara bé, què és l'altre que s'ha vist amb els estudis? S'ha vist que si es parla del suïcidi als mitjans de comunicació d'una forma correcta, plantejar-lo doncs, com el que és, un problema multifactorial, que és un problema de salut pública, que es pot prevenir, que les persones que estan amb idees de suïcidi poden rebre ajuda i poden sortir d'aquesta situació presentant testimonis, no?, de persones que poden haver estat malament, no?, i després explicar com estan, com, no?, exemples de superació, el que els ha anat bé, la seva experiència. I sobretot explicar, no?, de si estic en aquesta situació a on demanar i rebre ajuda. Això el que fa és el que es diu efecte Papageno, no?, que és el personatge de la flauta màgica que és protector del suïcidi.